Al planeta Terra hi vivim 8.000 milions d'habitants. A fi de protegir la salut planetària, fer front a la fam, als desafiaments ambientals, polítics i econòmics als que s'enfronta el nostre món, l'any 2015 es van acordar els Objectius de Desenvolupament Sostenible durant la Conferència de les Nacions Unides a Rio. En total, es van crear 17 metes per focalitzar-nos en els problemes més urgents a solucionar. L'erradicació de la pobresa, la lluita contra la fam, la bona salut, l'accés a una educació de qualitat, la igualtat de gènere, accés a aigua potable, invertir en energies renovables, garantir un treball digne i el creixement econòmic, la innovació, reduir les desigualtats, ciutats i comunitats sostenibles, consum responsable, lluita contra el canvi climàtic, tenir cura de la flora i fauna aquàtiques, també de les terrestres, pau, justícia i, per últim, reforçar aliances per aconseguir els 17 objectius. 17 objectius de desenvolupament sostenible que a través de les accions locals generen un impacte global. La terra és la font de molts productes i l'essencial que és l'alimentació. La voracitat de la societat humana per consumir els recursos que té al voltant s'ha vist incrementada per un creixement de la capacitat de fer-ho. O sigui, la voluntat potser ja hi era, però tenim més capacitat d'impactar i aprofitar els recursos que tenim al voltant. Llavors, això ens planteja més aquest punt ètic de què podem fer amb aquesta capacitat, perquè realment ens ho podem carregar tot, com estem fent, o també podríem fer altres coses. I ara ens ho plantegem perquè podem fer-ho, cosa que abans no hi havia aquesta consciència de poder gestionar un ecosistema. No hi havia tant de coneixement i tampoc hi havia tant d'urgència per fer-ho. Tenim tota la responsabilitat, som una espècie més, no ens equivoquem, som una espècie més, com un altre animal, sols que tenim la gran característica que podem transformar els ecosistemes i dissenyar-los.
puc dir que hi ha una gran xarxa de gent en aquesta comarca i les del voltant, vull dir, el Camp de Tarragona i també les Terres de l'Ebre, que estan bastant en aquesta línia. Vull dir, és el que convenç més a, diguéssim, tota l'onada de persones que volen emprendre en el món agrari ara, no? Hi ha de tot, al Banc de Terres acollim i donem servei absolutament a tothom, també als qui volen practicar agricultura convencional, perquè entenem que és important que es mantinguin aquestes terres i que es mantinguin sobretot la pagesia. Gent capaç de produir aliments, perquè si ens ho juguem tot a la carta del mercat global, bueno, ara és molt evident el que pot passar amb el mercat global per qualsevol cosa. La seguretat la tenim al costat de casa. A les fruites i verdures hi ha uns fitoquímics naturals, uns productes que apareixen que es diuen polifenols. Els polifenols apareixen a totes les fruites i verdures. N'hi ha de molts tipus. Cada fruita i verdura té els seus polifenols concrets. Però el que se sap, i no és una cosa que diu el nostre grup, sinó que se sap a nivell científic, és que aquests polifenols, el seu contingut varia en funció de l'entorn on es troba. Què vol dir un entorn per un vegetal? Doncs hores de llum, quantitat d'aigua, estrès que pugui tenir per la presència d'altres vegetals que competeixin per la lluita de nutrients. Per tant, l'entorn influeix en el contingut, composició, quantitat d'aquests polifenols de les plantes. Aquests polifenols se sap que són beneficiosos, però veiem que el seu contingut pot variar en funció de l'entorn on han crescut. Estem en un món globalitzat. Podem menjar el que vulguem sempre. Fruites i verdures que venen de qualsevol lloc del món. Per tant, imagineu-vos quin cacau de senyals quan em menjo una taronja de Sud-amèrica o una cirera de Xile. Potser m'està donant senyals de l'entorn d'allà, que per les persones que viuen a Sud-amèrica i Xile són les fruites i verdures que els hi tocaria menjar, però per nosaltres no. Per tant, aquesta és la nostra hipòtesi de treball, i el que estem mirant una miqueta és com diferents fruites i verdures del nostre entorn, del camp de Tarragona i de Reus, quin contingut de polifenols tenen, quina és la seva composició i com el seu consum dins de la temporada que toca o fora de la temporada que toca tenen efectes per a la nostra salut. Quins productes
direm en agricultura, tenen efectes més enllà de l'animal que per a nosaltres és una plaga i que per tant volem, si no erradicar, com a mínim baixar la població. No? I en aquest cas, això és molt selectiu perquè aquí només hi cauen els llimacs, els caragols i alguna vespa, però que enguany les avespes ja està bé, que n'hi ha moltes. I res, ara aquí estic ficant la llevadura bastant triturada i ara ficaré aigua, faré una barregeta i llavors ja tenim els pots col·locats que queden de manera que queden el límit del tap, diguem, a l'altura de la terra i llavors així els bitxos poden entrar fàcil i una vegada entren a l'aigua s'ofeguen. I cada 3 o 4 dies fem un vistasso. La veritat és que s'ha notat, perquè el caragol és molt fàcil de, si no, com a mínim treure manualment, al matí, quan encara estan així, que durant la nit ells s'han estat movent per aquí i els veus fàcil, encara no s'han amagat quan arribem, però els llimacs són molt difícils i fan molta faena. Perquè sense la terra no viuríem, diguem. Això es treu un fruit que és uns aliments que t'ajuda a viure. El que passa que és el que diem, tothom no li agrada el camp. La gent s'acomoda a fer altres coses, però la prova està que uns anys per aquí la gent s'estan donant compte de que a casa en torretes va plantant. Això és algo. Entens? És a dir, que significa alguna cosa. Però bueno, no sé si és perquè la gent, en vez de fer planta... Veus? A altres gens se li agraden les flors. Una cosa, mira, és que n'hi ha molt gustos sobre la terra. Però el que estic sempre dient, això és molt esclau. Tens de picar, te pegues aquí una surada i és el que diem. Hem d'intentar consumir el màxim de proximitat, però han d'haver un canvi de polítiques a nivell molt més gran, no? Perquè el vidre que conserva els pots de llegums segurament a la porta de casa teva no el pots trobar. I el metall que tapa aquests pots ve d'una mina. Vull dir que hem de fer un canvi de consciència del tipus de la quantitat que consumim, evitar, reduir consum, reutilitzar, però estem en un... O sigui, és molt difícil el que volem fer. I a vegades podem caure en aquest punt una mica naïf de bueno, sí, jo faré el meu hortet, tal... Hòstia, superbé! Tot el que tu reduïsques, consum que ve de lluny, que implica emissions, que implica segurament més contaminació, però que la ciència realment i la política s'ha de posar a intentar de veure en perspectiva aquest sistema de 7.000 milions de persones que viuen en un planeta i com ens organitzem per a poder sobreviure tots i no sé, a vegades dubto si som capaços de generar l'estructura per veure-ho, no? Pensar que el cicle de les coses és treure-ho d'aquí i després és una deixalla i que s'ha acabat aquí i no veure res més, no veure que d'allà on ho treus no n'hi haurà més i la deixalla s'acumularà. Tot és circular, que les coses no desapareixen, sinó que es transformen. I entenguem de quina manera transformar-ho de la forma més convenient i harmònica, que ens doni més serveis ecosistèmics i que ens permeti gaudir d'aquests ecosistemes més temps, doncs, fins que no fem això, hem d'agafar i gestionar l'ecosistema.
L'Anna i tinc 10 anys. Però en tinc 1000 i també tinc 10 anys. Dic Mireia i tinc 10 anys. Hola, em dic Aleix i tinc 11 anys. Està gravant. Jo estem! Lídia! Saber quina terra has de posar perquè les plantes puguin créixer bé. I després has de tenir una llavor i fer un forat a la terra i posar. I llavors, al pas del temps, l'has d'anar regant i al final, quan ja porta bastant de temps, acaba sortint el fruit. I del fruit surten, ens el podem menjar i també surten més llavors. Un hort és un lloc on es cultiven hortalisses, però de vegades també pots tenir arbres fruiters com els que tenim nosaltres allí. Jo crec que sí, perquè als horts hi ha plantes i les plantes agafen el CO2 i deixen anar H2O, que és l'oxigen que els humans respirem. Fer cotxes que no contaminessin, llavors, el que han dit, petites accions poden afectar a nivell mundial. Un hort és un bon exercici per entrar en aquesta consciència de camp, el cicle de les estacions, saber què toca fer cada temporada, guiar-te pel temps i entendre i llegir aquests patrons naturals amb els que organitza la vida la gent de camp. El que està clar és que el consum de productes de proximitat, i en el meu cas de fruites i verdures, de proximitat té una repercussió econòmica molt important a nivell local. Té també una repercussió mediambiental, perquè no hi ha un transport d'aquests productes des d'altres zones del món. I el que quedava una mica així a l'aire és si tenia aquests efectes saludables. El que nosaltres hem fet, almenys fins ara, és trobar aquests arguments o aquestes evidències científiques que demostren per primera vegada que els efectes saludables d'aquestes fruites i verdures de temporada i de proximitat són superiors quan es prenen en el moment que toquen i en l'entorn on han crescut. Ells, veus que estan com gorditos? Sí. Doncs ells van xuclant la saba i creen un altre, o sigui, no? Metabolitzen en una altra cosa. Llavors venen les formigues i és com si els ordenyen, per dir-ho així, agafen una mica de la melasseta esta que han fet ells. I llavors, bueno, per això viuen en simbiosi, perquè les formigues els van escampant d'un lloc a l'altre i ells els hi fan menjar. Venga, nada, esto ya no lo digo porque me da vergüenza. Nada, esto ya no lo digo porque me da vergüenza. Un, dos, tres, ja.
Se lo comen todo. Lo vacían. Sí. Bueno, Pues bueno, muchas gracias. a vosotros. Hasta luego.